Monòlit en honor dels constructors del poble espanyol, 1962. Aquest monòlit de pedra situat a l'avinguda de Francesc Ferrer i Guàrdia va ser inaugurat l'any 1962 per homenatjar els que havien col·laborat en la creació del poble espanyol, situat just al davant, i que va ser una mostra folclòrica, artística i etnològica de l'arquitectura espanyola, construït el 1929 per l'Exposició Internacional de 1929 i que originalment estava previst que estigués a Verona. Se'n desconeix el nom de l'artista o artistes autors del monòlit. Text: en honor dels patrocinadors, artífex, tècnics, artistes i artesans realitzadors del poble espanyol. Barcelona agraïda, Barcelona 1962. Este monolito de piedra, situado en la avenida de Francesc Ferrer y Guardia, fue inaugurado en 1962 para homenajear a los que colaboraron en la creación del pueblo español, situado justo enfrente, y que fue una muestra folclórica, artística y etnológica de la arquitectura española, construido en 1929 para la Exposición Internacional de 1929, y que originalmente estaba previsto que se llamara Iberona. Se desconoce el nombre del artista o artistas autores del monolito. Texto: en honor de los patrocinadores, artífices, técnicos, artistas y artesanos, realizadores del pueblo español. Barcelona agradecida, Barcelona 1962. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.